Benvinguts al Centre López Vicuña. Tenint en compte que no ha estat possible realitzar una jornada de portes obertes presencials, hem elaborat aquest material amb l'objectiu d'informar a totes les famílies i als alumnes. Som un centre concertat de nivells postobligatoris, no tenim ESO, i això implica que els alumnes que accedeixen al batxillerat són tots nous. Estem situats al barri de l'Eixample, estem molt cèntrics, i això facilita molt l'accés al centre utilitzant diferents transports públics que es troben molt a prop. Impartim dues modalitats de batxillerat, la modalitat de Ciències Socials i la modalitat científica. El batxillerat el fem en horari intensiu, de 8 a 14-15 hores. A la pàgina web trobareu el dossier informatiu del batxillerat. Som un centre concertat i formem part de la Congregació de Religioses de Maria Immaculada. El nostre projecte educatiu es basa en els següents aspectes. Primerament, una relació molt propera dels professors amb els alumnes. Realitzem una personalització durant tot el procés d'aprenentatge. La nostra és sempre una mirada oberta a tots els joves. Un dels trets més importants del nostre ideari és l'acompanyament, el seguiment, l'acollida de l'alumne per part del tutor i la resta de professors. Per aquest motiu, tant a primer com a segon curs de batxillerat tenim 2 tutors, justament per garantir la personalització, el seguiment i l'orientació dels alumnes. La comunicació amb les famílies és també molt propera. La fem periòdicament, a través d'una plataforma, però també fem entrevistes personalitzades, trucades i en definitiva utilitzem els recursos necessaris per tal d'intercanviar la informació amb les famílies. Dins de l'acció tutorial treballem molt la cohesió del grup. Al ser nous tots els alumnes, des dels primers dies del curs treballem molt les dinàmiques de coneixement i altres propostes que faciliten l'acostament entre els alumnes. Això ho treballem durant tot el curs, perquè pensem que és molt important mantenir una bona dinàmica a l'aula i un bon ambient de classe. Al centre invertim molts recursos en el batxillerat. Per facilitar l'aprenentatge dels alumnes i aconseguir la personalització, treballem amb grups reduïts. Això implica que la majoria de matèries desdoblem el grup en 2, passant de fer classe amb 35 alumnes a fer-la amb 17-18 alumnes. La personalització és clau en la nostra dinàmica de funcionament i l'èxit del nostre batxillerat. L'avaluació es realitza de manera continuada. S'avaluen els projectes, exposicions, proves escrites i també és molt important el treball a l'aula perquè valorem l'esforç dels alumnes de manera contínua. Aquesta avaluació continuada suposa el 70% de la nota de l'avaluació. El 30% restant s'obté amb la realització dels exàmens trimestrals. A la meitat de cada avaluació es lliura a les famílies un informe qualitatiu de cadascuna de les matèries. D'altra banda, durant el curs oferim diferents propostes de caire més personal als alumnes, a les quals, de manera voluntària, decideixen si volen participar. Per exemple, els tallers d'interioritat, on es treballa l'autoconeixement, la relaxació, l'expressió corporal. L'alumne que vulgui pot aprofundir-hi més i donar al taller un sentit cristià. En relació a l'organització del batxillerat, veureu que les matèries comunes són les mateixes que tenen tots els centres educatius. Pel que fa a les matèries de modalitat obligatòries, el batxillerat social, a primer curs, són les matemàtiques aplicades a les ciències socials i la història del món contemporani. Els alumnes de batxillerat social, a més, poden triar entre economia de l'empresa i literatura universal. Els alumnes de ciències han de cursar matemàtiques, química i biologia. En les matèries de modalitat, tornem a dividir els grups. En relació a les matèries optatives o específiques, cada alumne pot triar un màxim de 3 matèries a primer, sempre i quan una d'elles es realitzi fora del centre. Aquestes matèries que es realitzen fora del centre són el voluntariat i l'estada a l'empresa. Si l'alumne tria voluntariat, el farà durant una tarda a la setmana i pot triar o bé fer reforç escolar a nens de primària o bé fer acompanyament en una residència de gent gran. L'estada a l'empresa s'inicia un cop s'acaba el primer curs de batxillerat
a meitat del mes de juny aproximadament. De tota manera, en el moment que s'hagi de fer la tria de les matèries optatives, ja us assessorarem. Per altra banda, cal comentar que la matèria d'educació física la fem a les instal·lacions del poliesportiu Bac de Roda les 2 últimes hores del divendres. A meitat del primer curs s'inicia el treball de recerca. Aquest treball és molt important perquè representa el 10% de la qualificació final del batxillerat i en ell es valora el seguiment, el treball escrit i la defensa oral. Aquest treball es fa de manera individual i l'alumne tria el tema. A cadascun dels alumnes se li atribueix un tutor de treball de recerca que li farà el seguiment i l'acompanyament durant tot el procés. Des del batxillerat es pot accedir, d'una banda, als graus universitaris, passant per les proves d'accés a la universitat, i d'altra banda, accedir directament a un cicle formatiu de grau superior sense necessitat de fer les PAU. Des de cada matèria i durant tot el segon curs es van orientant els continguts, exercicis, projectes, proves escrites cap a la preparació d'aquesta prova. No oblidem, però, que és possible que hi hagi alumnes que no s'hi vulguin presentar perquè triaran altres vies. Des de la tutoria s'organitzen sessions d'orientació acadèmica i d'informació sobre les PAU dirigides als alumnes i a les famílies. De la mateixa manera, realitzem orientació als alumnes i a les famílies que s'interessen per cursar un cicle formatiu de grau superior. En qualsevol cas, des de l'escola es facilita la realització de tots els tràmits. L'experiència ens diu que normalment hi ha una relació molt directa entre el resultat de les PAU i el resultat del batxillerat. Per tant, des del centre encoratgem a tots els alumnes a treballar regularment des del primer dia adquirint uns bons hàbits de treball, ja que això ajudarà a aquells alumnes que ho vulguin a fer unes bones PAU. Esperem que la informació us hagi estat útil. Per qualsevol aclariment, restem a la vostra disposició. Us podeu posar en contacte amb el mail de direcció que trobareu a la nostra pàgina web. Fins aviat!